Les farmàcies catalanes començaran a repartir aquest proper dilluns 20 d'abril 1,5 milió de mascaretes de la Generalitat. És la primera entrega d'un total de 14 milions que l'administració catalana ha comprat a l'empresa Hartmann i que aniran arribant durant les properes setmanes. Són mascaretes quirúrgiques FPP1 de la classe 2 i frenen el portador de contagiar el virus. La primera es podrà recollir de forma gratuïta presentant la targeta sanitària. Cada ciutadà tindrà accés a una altra, però aquesta segona l'haurà de pagar a preu de cost. La primera serà gratuïta i posteriorment nos ceñiremos a un precio de coste lo más bajo posible para que lo que se contemple es el margen cero de beneficio. La cuestión es una cuestión de distribución en un estado de alarma y no es crear beneficio del reparto. Degut a la mancança actual d'aquest producte, les farmàcies temen una allau de gent. Per això fan una crida a la calma i demanen a la ciutadania que només vagi a la farmàcia si és estrictament necessari. Alertar un poc a la població de que pode haver congestió en les farmàcies i que tampoc vengan si no és per un... si és expressament solo per a la mascarilla, sinó que vengan com suelen venir habitualment per a la seva medicació crònica i... Y bueno, esa es la medida de alerta. Tampoco es cuestión de que esto se convierta en un acúmulo de gente, lo cual podría suponer un foco de contagio del coronavirus. A la farmàcia Ramon y Cajal esperen rebre les mascaretes de la Generalitat entre aquest divendres i dissabte per poder començar la distribució el proper dilluns. Paral·lelament, aquest establiment ha optat per vendre mascaretes reutilitzables de roba i amb doble filtre que es poden esterilitzar bullint-les. Així tenen diversos usos i s'evita generar residus.